El cobert de la màquina del batre de Sant Fruitós del Bages va acollir aquest dissabte la primera edició d'un nou mercat d'antiquaris, que se celebrarà cada darrer dissabte de cada mes. Aquesta nova activitat està organitzada per l'Associació de Brocanters i Col·leccionistes del Bages, que s'ha creat recentment i aplega els antiquaris i brocanters de la comarca. El que es mira també és que la gent pugui comprar coses doncs, bueno, que siguin accessibles, que no sigui una cosa molt de cara, o sigui, que sigui molt cara, perquè llavors, clar, el temps que estem doncs, no és un temps d'anar gastant calés així, llançant com aquell que diu, bueno, hi haurà de tot una mica. Vull dir, des de mobles, doncs, bueno, no sé, canelabres, de tot, de tot. Una iniciativa que ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Sant Fruitós de Bages. La primera valoració del dia d'avui, que és el primer que fem, és una valoració molt positiva. 15 parades a la primera jornada que es fa, evidentment, doncs positiu, absolutament positiu, i amb llista d'espera, com ens han comentat els organitzadors, doncs no podem fer més que estar molt, molt contents. A mesura que va anar passant el matí de dissabte i va anar sortint el sol, un gran nombre de persones van anar passejant per la quinzena de parades de la fira. A Sant Fruitós del Bages aquest dissabte s'hi van trobar tota mena d'objectes antics, roba, tot tipus de parament de la llar, sifons, ampolles d'aigua, planxes, màquines de fer fotos, antigues màquines de cinema, pòsters i també col·leccions de monedes i segells, algunes monedes ben curioses. Sí, sempre hi ha alguna peça a destacar, el que passa que, com que normalment el comerciant d'aquest tema també és col·leccionista o sent una certa passió per la moneda, doncs a vegades no és que sigui més interessant, sinó que li tens tu més carinyo, no? No sé, per exemple, hi ha una unça de Ferran de Felip V, que la famosa de la Creu, o les famoses pelucones, que són peces que a mi m'agraden molt. No sé, com a peça a destacar una mica difícil, hi ha el duro de Franco de l'any 51, o la pesseta del 46, que són peces que ja habitualment no es veuen massa. La primera edició d'aquest mercat de col·leccionistes ja ha començat amb llista d'espera. I és que són molts els antiquaris i brocanters que volen participar en aquest mercat de Sant Fruitós del Bages.